Jo em dic Ferran Castellarnau i entre moltes altres coses sóc pare, sóc fill, sóc germà, sóc parella, sóc amic i també sóc integrador i educador social de formació. He escrit un llibre de relats que neix de les meves inquietuds, dels meus malestars, els meus neguits al llarg de la meva vida professional i personal. Inclús en els moments en què jo he hagut d'estar a l'altra banda de la taula, ser usuari dels serveis. Antigament els poders que gestionaven el control gestionaven la mort, gestionaven com moria algú, quan, de quina manera, sobretot a les persones que gosaven transgredir la norma, persones que no encaixaven en la normativitat. Doncs els estats, els reis, els exèrcits decidien quan s'havia de matar, inclús utilitzaven aquesta mort com a forma d'advertència. Però amb l'arribada de les democràcies modernes i en conseqüència amb el sistema capitalista i l'estat del benestar, apareixen moltes professions de l'àmbit social, psicologia, treball social, educació social, que ja no ens dediquem a gestionar la mort. Del que va la cosa és de gestionar les vides. I des del sistema capitalista tenim una perspectiva fotuda, perquè la mirada és productiva, és capacitista, homòfoba, racista. Totes les discriminacions, totes les opressions que hi ha en el propi sistema també es plasmen en el món social, en l'àmbit de l'educació social. I les persones que hi treballem, a vegades ens costa molt sortir-ne d'això, o veure-les, o integrar-les, o fer-nos conscients de que existeixen i que en els serveis on treballem també. Us convido a que utilitzeu aquest llibre per fer-ne debats, per fer col·loquis, per fer jornades de reflexió. Us convido a lluitar contra aquestes desigualtats, aquestes discriminacions, aquestes situacions d'injustícia, a ser dissidents del món social,